Hay quien le gusta hacer política siempre a través del victimismo. Eso es lo que hacen, siempre es su especialidad, para entendernos. Y hay quienes hacemos política pagando las facturas. Mira, sap què penso jo? Que el sobiranisme català hauria d'adoptar una actitud tranquil·la, asseure's tranquil·lament, prendre's un cafè, i molt tranquil, i esperar que el senyor Montoro li faci la feina. On fer-li la feina és superar el 50% dels vots. Escolti, amb aquest treball que està fent, no cal que ens esforcem.